Bé, bona nit o bon vespre a tothom. Disculpeu una miqueta el retard, és culpa nostra perquè hem volgut ensenyar a l'entitat i ens hem demorat una mica. Bé, primer situar l'acte que fem avui, que és un acte per nosaltres important, perquè és la segona, obrim la segona edició del cicle que fem sobre pau i drets humans. És a dir, quan se va establir, ja sabeu, la relació d'anys amb l'Associació per la Pau Vidal i Lletja, que ara ja és l'Associació per la Pau Lieser i Josep Vidal, hi ha hagut una relació molt intensa. Cada any a aquesta sala se lliuraven els premis i producte d'aquesta relació vam decidir signar un conveni, l'entitat amb l'associació, que el centre de la lectura, com se va explicar l'altre dia a l'assemblea de socis, el president que avui ens acompanya, entomem la dotació del premi i a més assumim la responsabilitat de tirar-ho endavant i de fer de mantenidors. Llavors això és una situació feliç per l'entitat i també feliç per l'associació perquè veu una continuïtat amb aquesta experiència tan enriquidora i li hem volgut donar una forma anual en forma d'un cicle de conferències i d'actes sobre pau i drets humans. Encetem amb un acte que és important, amb la conferència de Carme García, que és directora general de Relacions Institucionals i amb el Parlament de la Generalitat de Catalunya, que en el seu àmbit de responsabilitat hi ha el tema del Memorial Democràtic, hi ha totes les polítiques de memòria que està duent a terme la Generalitat, i creiem que és una manera immillorable de començar aquest cicle. Vam contactar amb motiu del 17 de setembre, que en aquesta casa fem habitualment un acte important recordant el bombardeig que va tenir lloc el 17 de setembre del 37, en què va morir per una bomba que va caure a la casa la nostra bibliotecària Regina Figuerola, i la vam convidar i va ser molt receptiva. Però en un moment de densitat d'actes no va poder venir i vam acordar que vindria més endavant. I l'excusa ha estat una de les que ens explicarà una de les actuacions importants, rellevants, innovadores, que d'alguna manera ens permeten fer un pas endavant en un tema que el nostre país, tot i ser pioner, estava endarrerit, que és com s'està establint el programa d'identificació genètica de les víctimes de la Guerra Civil i la repressió franquista. I també estarem oberts a preguntes per poder parlar d'altres polítiques de memòria que la Generalitat està duent a terme. A mi, quan tenim un representant públic, m'agrada també dir qui és, perquè una cosa és el càrrec que un ocupa i una altra cosa és el que és. I Carme García és diplomada en treball social, té postgraus rellevants en solució de conflictes, amb el tractament de la intel·ligència emocional en l'àmbit de les administracions, per la Rovira i Virgili, és funcionari de carrera de l'Ajuntament de Sabadell, que està en excedència perquè també va ser durant 7 anys regidora d'aquest ajuntament important, ha estat diputada al Congrés de Diputats en una legislatura, també està responsable dintre del Congrés, va ser a les comissions de violència, lluita contra la violència masclista, educació, temes de... ho tinc apuntat, però bueno, diversos temes. I després també està responsable responsable de l'àmbit d'educació a la Diputació de Barcelona. I ara la tenim amb un càrrec important perquè és un... tot i que s'han fet coses, és un tema que crec que s'ha de fer el pas definitiu perquè aquest país sigui normal, igual com vas per Berlín i veus les plaquetes dels edificis on van viure jueus, que diuen el nom i el lloc, o veus que hi ha les platges de Normandia que estan adesentades, el nostre país també ha de ser un país
que sigui lliure, i per ser lliure s'ha de fer una política de memòria que sigui consistent i que sigui sòlida. Jo no em vull estendre més, no els hi vull explicar tot el cicle, perquè és un cicle llarg, ja ho rebran la informació dels actes previstos, i voldria agrair també, perquè és important que estigui entre nosaltres la nostra directora general, que ens acompanya també l'Ajuntament de Reus. Tenim la Montserrat Flores, regidora de Participació, Ciutadania i Transparència, i a més porta la delegació de l'alcalde i de l'Ajuntament. És a dir, tenim una representació important del nostre Ajuntament que de seguida s'ha mostrat atent amb aquest acte. I jo li demanaria, abans de donar-li la paraula a la Carme Sánchez, que ens digués unes paraules. Ai, García, perdona, Gràcies, Quim. En representació de l'Ajuntament de Reus, i per tant, la primera cosa que em pertoca fer és excusar la presència de l'alcalde, que tenia previst venir en aquest acte, però per temes d'agenda no pot ser aquí, però sí que volia transmetre en nom seu i de l'Ajuntament en general la satisfacció per acollir a Reus aquesta conferència, que tracta d'un tema que no és nou, perquè és un tema que ja fa anys que s'ha posat en l'agenda pública, però que ara està en un moment d'impàs, perquè hi ha aquest pas endavant, aquesta nova política que ara ens explicaràs, amb el tema del reconeixement de les restes i a partir de l'ús de l'ADN, i per tant agraïm a la Carme García com a directora general de Relacions Institucionals i amb el Parlament que pugui ser aquí per explicar-nos-ho. Aquest és un tema que no ens ve de nou a l'Ajuntament de Reus, perquè, doncs, com en molts altres llocs, ara ja no cal justificar perquè es fan accions en recuperació de la memòria, de la memòria col·lectiva, de la memòria històrica, però hem de recordar que no fa tants anys que li ha justificat perquè es feien aquestes accions i aquestes, tant de recerca com de divulgació com de reconeixement, perquè aquesta construcció de la memòria col·lectiva, aquesta construcció pública de la memòria col·lectiva, no la que ja es venia realitzant d'altres maneres, que encara és una assignatura molt pendent, perquè tenim molta de feina, d'una feina per fer, havia patit molts anys de silenci, molts anys en els quals van perdre moltes veus de persones que ja no ens poden explicar, que ja no ens poden explicar no només a tall de recerca, sinó que no poden explicar-se i per tant no van poder veure reconeguda públicament la seva experiència i el seu record, ni la va poder veure contextualitzada i explicada en el marc. Malgrat tot, des de fa, podríem dir, una dècada, per dir-ho d'una manera així genèrica, s'ha fet molta feina en aquest sentit. Hi ha hagut moltes persones que des de la professionalitat dels investigadors, moltes persones que des de l'acció social d'entitats que ho han promogut i, evidentment, el govern del país i molts ajuntaments que s'hi han posat molt sèriament i han fet accions per tal d'anar cobrint contrarrellotge, perquè moltes d'aquestes accions de recuperació de memòria i de visibilització de memòria necessitava utilitzar les persones que encara quedaven com fos possible, s'han anat fent de feina, però malgrat tot segueixen un deute que tenim i una obligació que tenim de cobrir aquesta visibilització, aquesta contextualització i aquest recordar i explicar i contextualitzar la memòria i allò que va succeir. En el cas de l'Ajuntament de Reus, no és qüestió de fer de currículum, no pertoca, però sabeu perfectament que s'ha recuperat des de fa un temps l'ús del refugi de la Patacada, que actualment es pot visitar de manera regular i que per tant es visita l'espai i se situa i es contextualitza, i és en aquest sentit com pensem que s'ha d'anar continuant treballant. Agraïm per tant a la Generalitat durant tots aquests anys aquest suport que hi ha hagut, aquest impuls i aquest recolzament en aquestes accions i que continuï liderant el treball en aquest àmbit amb unes polítiques públiques clares i fermes de memòria històrica, també ara en aquest àmbit nou en què s'entra, i és el que esperem del govern del país, que ens segueixi estirant, liderant, recolzant i recollint també el que es fa en el territori. Per l'àmbit en què estem i pel lloc on estem, evidentment és obligat reconèixer l'acció que han fet entitats en el reconeixement de la memòria col·lectiva i en aquest cas l'associació Josep Vidal Lletxa en l'acció que fa al respecte també de la memòria. Reconeguts a tothom, el que ens queda per fer és escoltar el que ens venen a explicar del govern del país i per tant, no sé si volies alguna altra paraula, no. Hem vingut a escoltar-te. Molt bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies, regidora. Trasllada el meu agraïment
a l'alcalde també i per suposat doncs, la seva representació avui doncs, està molt ben representada. Moltes gràcies també a les paraules del Quim Bessora, però sobretot moltíssimes gràcies doncs, a tots les persones que esteu avui aquí doncs, per escoltar el que des de la Generalitat de Catalunya estem impulsant en aquests moments. També dir-los abans de res que realment tenen vostès una gran sort de comptar amb aquest patrimoni, el patrimoni d'aquest doncs, centre espectacular en el que sens dubte hi ha molta història també acumulada, no? Que ara ens l'estaven explicant i que per tant els hi felicito, els hi felicitem i els hi desitgem que puguin gaudir-lo molt i moltíssim. Bé, m'acompanya la subdirectora de Drets Humans i de Memòria i Drets Humans, Mireia Plana. Aquesta és una feina que la fem en equip i per tant doncs, nosaltres intentem en les localitats que ens convideu i o als espais i a les entitats que ens conviden, intentem anar part de l'equip també perquè ens coneguin no només a la directora, també a la subdirectora i en altres ocasions ens acompanya també alguns altres tècnics. Com que crec que tot el que s'ha explicat tant per part de la regidora com per part del senyor Quim Bessora ho compartim, hi ha aspectes per tant més globals de lo que és la memòria històrica que no en referiré perquè se'ns farà tot tard i he sentit a més d'una persona que deia doncs anem una mica tard i per tant em centraré molt, si els hi sembla, em centraré molt concretament amb el programa d'identificació genètica. Crec que, a més, aquesta és la raó per la que la majoria de vostès han vingut i si en una altra ocasió hem de parlar de més globalment les polítiques de memòria, doncs ja ho faríem. Però avui ens centraré en aquest tema. Què és el programa d'identificació genètica? Doncs mirin, quan nosaltres vam arribar a fa un any... Digues? Sí? Ah, doncs com vulgueu, vull dir... Quan fa un any, tot just, doncs, vam arribar al govern d'aquesta legislatura, en matèria de memòria històrica vam observar que hi havia diversos, sens dubte, interrogants i sobretot assignatures pendents. I una de les assignatures pendents més clares era precisament el d'assolir el dret que tenen els familiars que van perdre els seus éssers estimats a la guerra o després durant la dictadura. Per tant, vam veure que aquí, per més que hi havia un marc legal, que és la Llei de Fosses de Catalunya de l'any 2009, que es va aprovar el 2009, vam veure que per més que aquesta llei de fosses és molt important, és realment va ser molt novedosa i encara ho és perquè no hi ha cap altra llei d'aquesta similitud a Espanya, només Navarra té una llei que podríem dir que és similar, però que en tot cas des de l'any 2009 cap aquí s'havia anat massa poc a poc, s'havia avançat molt poc, diguéssim, en matèria d'obertura de fosses. Per una part, per tant, vam detectar això, de que tenim un mapa de fosses, si ho vols posar-ho, Mireia, tenim un mapa de fosses, que és aquest, que vostès poden entrar per internet i poden consultar en fosses i repressió, UBVV fosses i repressió, trobaran aquest mapa de fosses en el que actualment hi han detectades i senyalitzades 380 fosses. Cada una d'aquestes fosses està en una situació diferent. Hi ha fosses que estan en cementiris i estan identificades i dignificades i hi ha fosses que estan en qualsevol espai o indret del territori sense identificar ni sense dignificar. No estan totes les que són, ni molt menys. Avui ja, després d'un any de govern, podem dir-los que aquest mapa l'estem actualitzant, que hem fet estudis de geolocalització, per exemple, a les Terres de l'Ebre, on no s'havia fet mai un estudi de geolocalització, i que en aquests moments podem dir ja que en poc temps aquestes 380 fosses arribaran segurament a la vora de les 500 fosses. D'acord? Però avui, si vostès entren, trobaran aquest mapa en 380 fosses. Donant-li en cada una de les pestanyetes, se'ls obriria i vostès podrien veure cada una de les fosses què diu,
on és, on està, quantes persones es pensa que poden haver-hi en aquella fossa, etc, etc. Molt bé, doncs les actuacions que s'han fet des de l'any 2009, any, com ja els he comentat, que es va aprovar la llei de fosses, fins fa un any, han estat aproximadament unes 24 actuacions. No volem mirar el passat és el que és, la primera qüestió és que hem d'acceptar que anem molt tard, que fa 80 anys de l'inici de la Guerra Civil, 77 anys que va acabar la Guerra Civil Espanyola, però és encara més greu recordar que fa 40 anys que tenim democràcia. Per tant, probablement ja no tindria que haver-hi cap directora general que tingués que venir a explicar aquest programa d'identificació genètica. Tindria que haver estat tancat, o sigui, tindria que haver estat resolt i assolit perfectament totes les identificacions, no ja des dels 40 anys, sinó des de que va finalitzar la guerra, però sobretot amb aquests 40 anys de democràcia. Però això és el que tenim, i amb això que tenim hem de treballar. I hem de treballar dient, no volem més retard, no volem més assignatures pendents. Vam veure aquest mapa, vam dir que tenien que fer un impuls molt important amb l'obertura de fosses i la identificació realment genètica de les restes. Però també vam veure una altra cosa, i és que tenim un registre en aquests moments de més de 5.300 famílies, persones, un registre que també existeix des de l'any 2000 aproximadament, en el que cada una d'aquestes persones diu que té un familiar desaparegut, d'acord? I explica on creu que va desaparèixer el seu familiar, on pensa que va ser l'última vegada doncs, que va estar en vida, i per tant amb aquest registre ens diu que 5.300 persones estan encara esperant que se'ls compleixi un dret, que és el dret a trobar amb els seus familiars desapareguts. El que llavors va veure el govern de la Generalitat, el nostre conseller, Raül Romeva, és que havíem d'unir aquestes dues necessitats. La necessitat de l'obertura de fosses i la identificació de les restes de fosses i la necessitat d'assolir el dret dels familiars a trobar els seus familiars desapareguts. I, evidentment, el dret encara que evidentment ja no ho podran mai veure, però la dignitat de les persones que van lluitar, en definitiva, per unes institucions en aquell moment absolutament legals i que a través d'un cop d'estat i d'una guerra civil doncs, es van veure absolutament perdudes aquestes institucions. Per tant, el que també ens vam adonar és que havia de ser un projecte de país, havia de ser un projecte gratuït, evidentment, o sigui, havia de poder-se oferir a tots els familiars vius la possibilitat d'intentar trobar els seus familiars i que això havia de ser des de l'administració pública un projecte, com dic, de país i un projecte i una acció de govern completament gratuïta. Per poder fer això, la primera reflexió també que vam fer és, molt bé, quines d'aquestes accions que cal fer des de la búsqueda de la recerca de persones desaparegudes fins a l'identificació genètica, quines fases s'han de fer i què es pot fer des de la pròpia administració. Què es pot fer des dels propis operadors públics sense tenir que anar a contractes externs que en la situació econòmica en la que estem en aquests moments encara ho dificultava més. Però no només per una qüestió econòmica, sinó per el que abans els comentava, perquè realment el que volem és que sigui la Generalitat qui tingui tota la responsabilitat pública, el màxim que pugui tenir la responsabilitat pública d'aquest programa i per tant que des de la pròpia Generalitat es desenvolupi. I per tant va haver-hi un acord. Es van parlar tres consellers d'aquest govern. El conseller Raül Romeva, que és qui ho lidera perquè és qui té les competències de memòria, el conseller de Justícia i el conseller de Sanitat, el conseller Mundó i el conseller Toni Comín. Per què Justícia i per què Sanitat? Justícia perquè des de l'IMALEC vam veure que es podia també participar d'una de les primeres accions que s'ha de fer
quan s'obren les fosses. Quan s'obre una fossa s'ha de fer ràpidament un informe antropològic de les restes que es troben. I per tant, aquí, en aquest cas, a l'IMALEC és a l'institut públic que s'ha compromès a través d'aquest acord dels tres consellers a desenvolupar aquesta acció i a facilitar-nos també, en la mesura del possible, a facilitar-nos el vincle amb el jutjat. Després, sanitat. Sanitat, des de la Vall d'Hebron, el centre de genètica, d'unitat genètica més important, i podem estar orgullosos, no només de Catalunya, sinó de veritat de la resta de l'Estat i probablement molt reconegut fora inclús de Catalunya i d'Espanya, des de la unitat, per tant, de la Vall d'Hebron, són ells els que, dins d'aquest programa, com dic, que ha fet a tres departaments, ells són els que han assumit fer la prova genètica a tots els familiars vius, a tots els familiars que estan en aquest registre i que està viu aquest registre. Per tant, els hi animo i els hi demano que ens ajudin a fer difusió i que totes aquelles persones que tenen familiars desapareguts sàpiguen que es poden registrar en aquest registre i a partir d'aquell moment formen part del programa d'identificació genètica. Per tant, totes les persones que formen part d'aquest registre, familiars vius, des de la Vall d'Hebron, des d'un equip especialitzat que està treballant exclusivament ara per aquest tema, són citades, estan sent citades per fer-los aquesta prova genètica. Una prova genètica que és absolutament indolora, perquè no és una prova d'extracció sanguínia, sinó que és un frotis bucal, és un palet, un frotis bucal, que després té una conservació molt fàcil i senzilla, que no necessita ni congelació ni res, en temperatura ambient, té una durabilitat entre 15 i 20 anys. Per tant, Vall d'Hebron està fent aquesta prova genètica i, per tant, guardarà totes aquestes proves genètiques de tots els familiars i no només farà això, Vall d'Hebron, sinó que quan obrim les fosses, quan anem fent les extraccions de les restes òssees, quan es faci la prova genètica d'aquestes restes òssees, que això sí, aquesta part la tenim que fer a través d'un contracte extern, perquè no hi ha cap servei especialitzat amb aquest nivell d'especialització tan important que es necessita per poder fer proves genètiques a restes que la majoria de les ocasions tindran més de 70 anys. Ni els Mossos d'Esquadra tenen aquests nivells, en aquest cas, d'especialització. Per tant, això sí que ho fem a través d'un contracte extern. Però una vegada tenim aquesta prova genètica de les restes fetes, aquesta prova es trasllada al Vall d'Hebron. I Vall d'Hebron és qui anirà fent els encreuaments. M'explico? Per tant, tenim un objectiu molt clar i ja s'ha fet la explicació pública del pla de fosses per al 2017. En el 2017, mínim, el govern de la Generalitat farem 45 actuacions, moltes més de les que s'han fet des de l'any 2009 cap aquí, que han estat unes 24 actuacions. 45 actuacions mínimes, el contracte que estem, diguéssim, que sortirà a concurs públic, marca que són com a mínim 45, poden ser més, d'acord? Però com a mínim 45 en un any. 45 accions en fosses de tot el territori, que són aquestes que vostès poden veure aquí senyalades, i com poden veure hi ha de tota Catalunya. Però a més, en aquí, que encara no teníem l'estudi de geolocalització de les Terres de l'Ebre, s'afegiran, sens dubte, també fosses de les Terres de l'Ebre. Aquesta és la planificació per a l'any 2017. Obertura de 45 actuacions mínimes, segurament seran més. Fer també la prova genètica de totes les restes que en aquests moments tenim al Memorial de les Campusines, que està, com vostès coneixen, doncs, a Terres de l'Ebre, a les Campusines, que són unes 100 i pico, diguéssim, restes d'unes 100 i pico persones que s'han trobat a la superfície, durant aquests anys a Terres de l'Ebre. Per tant, es farà les proves genètiques de totes les restes que tenim a les Campusines, s'aniran obrint
aquesta planificació de fosses que abans els comentava i s'anirà fent, per tant, les proves genètiques de totes aquestes fosses que s'obrin, s'anirà fent la prova genètica a tots els familiars vius i a mesura que tinguem un nombre ja una miqueta de cos considerable de proves genètiques fetes de persones vives i també de proves genètiques de restes, començarem des de la Vall d'Hebron també a fer els encreuaments. Què és el que voldríem? Bé, el que voldríem, mira, per nosaltres, només que hi trobéssim, fins i tot molt, molt fort el que vaig a dir, no? Però ho estem dient i ho diu el conseller i té tota la raó, no? Només que en trobem un, haurà valgut la pena. D'acord? Només que puguem a uns familiars dir-li hem trobat el seu familiar que vostè fa tants anys que busca, ja haurà valgut la pena. Però lògicament el que esperem és poder-lo dir a molts familiars. No? No en 3 mesos, ni en 6 mesos i probablement ni en un any. Però no trigarem, sens dubte, el que s'ha trigat fins ara. Hem posat la directa, hem fet possible, en definitiva, això, que les fosses, almenys aquelles fosses que no estan ni dignificades ni identificades, d'acord, que estan en qualsevol espai del nostre territori de Catalunya, en el que podem estar passejant i fent senderisme i sota podem tenir doncs, no sé quantes persones que van ser enterrades en alguna de les batalles, diguéssim, o de les conflictes que van haver-hi a la Guerra Civil i fins i tot en alguns llocs els veïns i les persones dels pobles saben, perquè encara hi ha algú que recorda que a tal indret es van enterrar 3, 10, 15, 20 o 40 persones. I encara en aquest moment, en molts d'aquests llocs, no tenim ni tan sols una placa, per dir-ho d'una manera, dignificant aquell espai i dignificant a les persones que estan allà enterrades. Aquest és, a grans trets, diguéssim, el que és el programa d'identificació genètica, és respectar uns drets i fer possible el complir aquests drets dels familiars, també de les persones desaparegudes, és dignificar-nos col·lectivament tots, per tant, no només a les persones que van lluitar per les llibertats del nostre país, sinó que és segur un acte i un programa que ens dignifica a tots com a societat, perquè segur que mirar cap al futur com el volem mirar és millor, molt millor fer-ho havent-hi resolt aquestes assignatures pendents del nostre passat que fins ara diguéssim, doncs, no han estat diguéssim, ben resoltes. Per tant, no és remoure la història per remoure-la, no. És un convenciment de que només quan la pàgina, quan has fet una bona lectura realment de la pàgina del llibre que tens obert, només quan l'has feta bé pots passar la pàgina i llavors dir ara ja estic realment en un altre punt. No? Jo ho deixaria aquí, si els hi sembla, perquè vostès puguin fer les preguntes que considerin o que tinguin. Gràcies.